Des de l'escola a l'estació ja fa temps que anem apostant per l'ús de les noves tecnologies en l'adquisició d'aprenentatges dels nostres alumnes. Darrerament hem apostat per utilitzar els dispositius mòbils que tenim a l'abast com a eina d'aprenentatge tant en alumnes amb necessitats educatives específiques com en tot l'alumnat del nostre centre. Nosaltres ho fem a partir de 4 eixos, un eix més institucional, més polític, que ve determinat per els decrets i les resolucions i els documents sobre la competència digital que han de tenir els alumnes va editant el departament, i sobre la motivació que ens suposa el participar en aquestes iniciatives privades recolzades, la majoria d'elles per al Departament d'Ensenyament, que ens fan pensar en quines poden ser les aplicacions d'aquestes eines en el nostre fer quotidià. Hi ha la part l'eix més important per nosaltres, que és l'eix de l'organització escolar, que ens determina una mica com introduir tots aquests dispositius mòbils. Nosaltres inicialment ho vàrem començar implementant amb els alumnes de la nostra UCE, que són alumnes amb unes necessitats educatives molt específiques i molt concretes, i que tota la part d'aplicacions educatives que té la casa Apple ens ha ajudat a que ells puguin anar adquirint millor aquests coneixements. Tot això s'ha impulsat sempre des de la Comissió TAC, que és la que hi treballa, i des de l'equip directiu, que hem recolzat qualsevol d'aquestes propostes sempre i quan siguin útils. Després s'han incorporat aquests dispositius mòbils a l'aula d'acollida, perquè és una eina de treball molt àgil, molt fàcil d'utilitzar i que tens una resposta immediata a la demanda que tu fas. Demandes de vocabulari, d'explicació d'un concepte concret, accedir a un vídeo. És molt més pràctic això que no pas utilitzar PCs, que són elements molt més estàtics. Després també s'ha creat tot un entorn virtual d'aprenentatge, tant a cicle mitjà com superior, que a poc va introduint tot l'alumnat en aquests aspectes. Un cop vàrem tenir els entorns virtuals d'aprenentatge a cicle mitjà i superior, vàrem incorporar a cicle inicial un treball més individualitzat amb iPads, que també és una eina molt interessant per als nostres alumnes. Un altre eix per nosaltres fonamental és l'eix de la formació. Des del claustre de l'escola, a través de la formació que fa el departament, la formació en TAC, és important per nosaltres el poder-hi participar, igual que la formació específica que fa Apple, per poder dur a terme millor, per poder-ne treure millor resultat d'aquestes eines. I el darrer eix que defineix una mica la nostra feina és un eix una mica més ciutadà i d'ús social d'aquests dispositius i de totes aquestes xarxes socials. Nosaltres demanem la col·laboració amb els Mossos d'Esquadra, que venen a fer xerrades a l'escola sobre l'ús responsable d'aquestes xarxes socials i d'aquests dispositius que tenim tan a l'abast nostre. Tot plegat fa que a poc anem entrant en aquest nou llenguatge i en aquestes noves eines d'aprenentatge que el temps que ens toca viure ens va proporcionant.